veure el gran nombre de gent que ha acudit a la concentració. Crec que cada vegada els treballadors conjuntament són més conscients de la gravetat en la situació que estem. L'acció de divendres va ser un primer èxit per al moviment que estem fent dels treballadors, per a reclamar la nostra dignitat, per a defensar els nostres llocs de treball i per a assenyalar els autèntics culpables de la desfeta d'esta casa. Tant en la ràdio com en els centres d'Alacant com el de Castelló, les assemblees van ser massives, la gent tenia ganes de participar, la gent tenia ganes de fer accions, la gent tenia ganes de transmetre el missatge que molts companys i companyes, crec que molt encertadament, a través dels mitjans de comunicació als que tenen accés, a través de les xarxes socials, estem fent cada un el seu granet d'arena. Només si són conscients de que estan fent un mal als treballadors i estan fent un mal a la societat valenciana, podrem parar-los. És només en la nostra resposta, començant per la nostra resposta i implicant a la societat, que ho aconseguirem. Gràcies i molt d'ànim per a continuar a la protesta. L'altre dia la vicepresidenta del govern, la senyora Sá de Santamaría, va anunciar que d'ací a l'estiu es va tramitar al Congrés dels Diputats la llei de tercers canals que permetrà privatitzar les radiotelevisions autonòmiques. Estem retrotraent-nos en drets socials als anys 60. L'adreça de correu electrònic unitària, que és rtvbc@gmail.com. Nosaltres sí creiem en esta empresa i l'anem a defensar fins al final. Gràcies. A la plaça Sant Agustí en la manifestació unitària per a defensar els nostres llocs de treball. Esta gent en la manifestació és un èxit rotund per a Radio Televisió Valenciana i un pas molt important en la defensa